Què és la factoria? Bé, doncs la factoria és un servei que està dintre del CRAI, de la universitat, i que ajuda tant a estudiants com a professors, com a qualsevol persona que treballa a la universitat, a integrar la tecnologia dintre del seu dia a dia. I amb això es tradueix en molts tipus de serveis que donem, amb la finalitat aquesta que hi ha molts recursos i moltes eines que per les funcions que tenen ajuden molt a l'hora de poder preparar classes, a l'hora d'aprendre, a l'hora de presentar treballs, de presentar tota aquella informació que hem estat treballant durant tant de temps, fer-ho d'una forma que sigui atractiva, que s'entengui bé, etc. Fem bastants serveis, tots una miqueta encarats cap a aquesta direcció. Quin horari fas a la factoria? Doncs, tot i que sembla que hagi de ser una pregunta fàcil, no la és, perquè abans teníem becaris que treballaven amb nosaltres i que estaven unes hores i llavors les hores que estava oberta la factoria depenien una miqueta dels seus horaris. Perquè factoria no solament hi ha una, sinó que a cada un dels CRAIs hi ha una factoria. Llavors depenia una miqueta d'això. Ara aquest any ens trobem que no tenim becaris, per algunes circumstàncies no tenim becaris, i llavors estic una miqueta jo sol. Llavors l'horari que jo faig és de 9 del matí a 2 i després de 3 a 6. Això de dilluns a dijous. I divendres de 9 a 2. Però clar, això no vol dir que la factoria del Campus Catalunya estigui oberta en aquest horari, sinó que jo també em vaig movent d'un cantó cap a l'altre, llavors jo puc donar serveis durant aquestes hores, però no vol dir que una factoria en concret estigui oberta durant tot aquest horari. Sembla una pregunta que sigui fàcil, però no ho és. ¿Y qué es lo que hace el técnico de la factoría? Bueno, doncs el tècnic de la factoria el que fa és assegurar que tots aquests serveis que donem es facin el millor possible. Des de que revisa el material que tenim en préstec, responen als correus, es fan assessoraments, es fan formacions, i ara mateix, com us deia abans, estic jo sol i per tant el tècnic de factoria... ¿Y tiene mucho trabajo, que sí? El que ens trobem és això, que ara mateix és que estic jo sol, hi ha molts CRAIs i potser aquesta és la dificultat més gran que tenim ara. El tècnic de la factoria té persones al seu càrrec? Doncs, com deia abans sí que hi havia becaris, hi havia un becari a cada una de les factories i les factories més grans, com són Campus Catalunya i Campus Salades, tenia 2 becaris, un pel matí i un per la tarda. Llavors el tècnic sí que coordinava una miqueta tots aquests becaris. Aquest any no tenim becaris, el que sí que tenim són pràctiques obertes, és a dir, que poden estudiants d'aquí de la universitat que estan estudiant comunicació, relacions públiques o publicitat, poden fer les pràctiques aquí. Llavors, a canvi d'aquestes pràctiques reben uns diners i ara mateix tenim una persona que està treballant amb nosaltres aquí al Campus Catalunya, que ve d'horari de matí. I persones amb discapacitat? No, de moment no hem tingut cap persona amb discapacitat treballant allà. Quants anys fa que treballes a la factoria? Doncs jo aquí a la factoria, ara just aquest gener, va fer 2 anys que estava aquí a la factoria. A la universitat sí que fa més temps que treballo, perquè abans treballava als estudis de comunicació i això, que fa justament 2 anys, aquest gener, que estic aquí a la factoria. Molt bé, que duri. I que duri. Quins estudis té el tècnic de la factoria? Doncs mira, jo vaig estudiar enginyeria tècnica informàtica i el grau multimèdia. Però bé, la persona que estava abans que estigués jo era pedagog, havia estudiat pedagogia. Vull dir que és un servei en el que es treballen i es fan tantíssimes coses que el ventall de possibilitats i de coneixements que pot tindre una persona que treballa aquí és molt ampli. T'agrada la teva feina? Doncs sí, la veritat és que m'agrada molt. M'agrada molt la meva feina, m'agrada perquè això, donem uns serveis que crec que són de forma molt agraïda per part de l'usuari, perquè en realitat el que fem és ajudar, és donar un servei que és ajudar quan tenen dificultats, quan tenen problemes, quan tenen dubtes de com fer alguna cosa, i llavors quan veus que els ajudes i que és útil la feina que tu fas, doncs realment és molt reconfortant, sí, m'agrada molt. Portes uniforme? No cal que porti uniforme, puc vindre la meva roba i de moment ningú m'ha dit que ho faig malament. Programes han fet servir tots aquests anys? Ui,
per aquí ha passat molts i molts programes. Aquí el que fem també és molt tot el que s'anomena com a producció digital, no? Fem des de edició de vídeo, edició d'àudio, qualsevol programari de disseny, i llavors, bueno, això el ventall és molt gran. Des d'aquí sempre s'ha treballat amb una casa que és a l'Adobe, que tenen tot aquest programari tant de producció com de disseny, que bueno, funciona molt bé i que s'ha pagat la llicència sempre perquè estigui disponible als ordinadors que tenim aquí a la factoria. Tens molts clients al dia? Home, sí, en tenim. Sí que es nota molt també diferències entre els diferents campus. Aquí al Campus Catalunya, per exemple, és un campus que és gran, a més hi ha uns estudis sobre aquesta comunicació, que moltes vegades també utilitzen tant el material que tenim nosaltres com tot aquest programari més específic, però vaja, la resta també, sobretot el que són el préstec dels equipaments, doncs tenen molta sortida. Has de fer un informe de la teva feina? Sí, cada any recuperem una miqueta tota la informació de tots els serveis que hem donat, tot el que hem fet, i inclús també la valoració que donen els usuaris, perquè això també ens serveix després de millorar de cara a l'any següent si hi ha coses que funcionen bé, altres que no, i com cada cop podem anar fent les coses una miqueta millor. Parles algun altre idioma? Parlo català, castellà i anglès em sé defensar. Quin sistema operatiu li agrada més? Doncs jo soc més del sistema de Mac, el d'Apple, que m'agrada més. Però aquí a la factoria treballem amb Windows. I també estic content, la veritat que funciona prou bé. Però a l'hora de treballar, si puc escollir, prefereixo sempre el d'Apple. ¿Y qué ordenador utilizas? Quin ordinador? Bueno, aquí els que tenim són ordinadors de sobretaula que són els que té la universitat. ¿Y son buenos? Són buenos. No me digas. Sí, saps què passa? Que aquí, amb el programari que fem servir nosaltres, realment necessiten molta màquina, que tingui molta força la màquina. Per exemple, per treballar amb vídeo, doncs tot el procés que ha de fer l'ordinador és molt important. Llavors, com més potent sigui, doncs millor. Si pudieras elegir, ¿qué ordenador utilizarías? ¿Apple o Windows? Jo utilitzaria Apple. ¿Cómo no? El Apple más bueno. A mi m'agrada més. ¿A que sí? Más bueno. Venga. Quins serveis doneu als estudiants? Doncs els estudiants donem pràcticament tots els serveis que fem aquí a la factoria. Des de préstec d'equipaments audiovisuals, doncs càmeres de vídeo, trípodes, càmeres de fotos, tot aquest tipus de material es pot agafar en préstec. Tota la part d'assessorament també, quan tenen algun dubte, sigui el que sigui dintre de la part més tecnològica, doncs, per exemple, per fer un exemple, doncs han de fer una presentació per fer a classe i presentar el seu treball i necessiten recursos, imatges, o no saben en quin programa fer-ho, doncs tot aquest assessorament també els hi fem. I després tota la part audiovisual també, o sigui, no solament deixem la càmera, sinó que procurem des del principi explicar una miqueta com han de fer el guió, com s'han de preparar per fer aquest vídeo, després com treballar amb les càmeres i després per acabar també tota la part d'edició. Ja ho tenim tot gravat i com hem de fer aquest muntatge perquè ens quedi al final el producte final. Si se tenen un trípode una càmera? Que tenen un trípode una... La veritat és que això passa molt poquet, perquè els usuaris ja són molt cuidadosos, accidents sempre poden passar, llavors doncs cada cas es valora. Què se fa si se trenca? Depèn del que hagi passat. O sigui, la majoria de les incidències que tenim són que potser s'ha espatllat, per exemple, un trípode s'espatlla una de les potes que ja no frena, però probablement pot ser perquè s'ha utilitzat molt. Un trípode que s'utilitza moltes vegades, i llavors si és simplement que s'ha fet malbé per l'ús que té, doncs l'usuari no té per què fer-se càrrec. Feu servir algun tipus de documentació per explicar els vostres serveis als usuaris de la factoria? Sí, tenim, i cada cop estem en més producció, cada cop n'estem fent més, una miqueta també venint del que parlàvem abans, que abans sempre hi havia algú que estava aquí durant l'horari de la factoria i que podia fer aquest assessorament o aquestes explicacions, per exemple, de com funcionen els equips. Ara, com que ja no tenim aquesta persona, doncs cada cop hem hagut d'anar fent més feina en aquest sentit de tindre documentació per qualsevol cosa que s'hagi de fer, des de com treballar amb una càmera,
com treballar amb qualsevol altre equipament que tenim, o simplement per també promocionar o explicar una miqueta quins serveis donem aquí a la factoria. I jo sé que coneixes una mica el que és la lectura fàcil, Sí. que ho hem treballat alguna vegada. Teniu alguna d'aquesta documentació adaptada a lectura fàcil o us agradaria adaptar-la? Doncs de moment no la tenim cap adaptada i és que ens agradaria i és que és imprescindible, seria molt important que la tinguéssim adaptada. Sí, sí. Doncs potser la nostra empresa pot ajudar-li a adaptar aquesta informació, no? Què us sembla? Sí. Doncs vinga, ja tenim feina. Genial. Gràcies. A vosaltres.